Eren els anys 80 quan tres nens i dues nenes vestits amb els quatre colors del parxís i un de blanc cantaven i ballaven cançons senzilles que la majoria en sabíem de memòria. Eren el grup Parxís. Van recórrer molts escenaris i platós de televisió d'Espanya i també de Llatinoamèrica, fent embogir a tota la generació del baby boom. I ara, en aquest plató, ha vingut la fitxa vermella. El Tino Fernández, bon dia i benvingut. Molt bon dia, Helena. Moltes gràcies i estem molt contents i emocionats també de que estiguis amb nosaltres, de que hagis vingut al Tot es mou a presentar-nos aquest llibre, La fitxa roja de Parchís, Conversaciones con Tino. Tenies ganes de fer una mica de repàs de la teva vida? Bueno, jo crec que era un bon moment. Han passat molts anys, més de 40 des de Parchís, i va ser una iniciativa de l'Omar Jurado, el periodista, que és amic, i xerrant em va dir, escolta, això potser seria interessant que aprofundim una mica amb la teva vida, amb els seus records. I jo d'entrada li vaig dir, això li interessa a la meva família, però no crec que al gran públic sigui interessant. I a mesura que anàvem parlant, anava dient, hòstia, doncs potser sí que hi ha una mica de... Segur. Tino, tu formes part de Parchís. Quina estela ha deixat al llarg d'aquests 40 anys Parchís a la teva vida? Bueno, ha sigut un moment important, molt important, perquè a mi em van treure del col·le, em van pujar amb un avió que va creuar l'oceà i em vaig trobar a les Amèriques rebent molt de carinyo i molt d'èxit que vam tenir. O sigui, vam fer 3 pel·lícules allà a Argentina, 4 aquí a Espanya, vam tocar al Madison Square Garden de Nova York, que això no ho pot dir qualsevol. Imagina't. O sigui que és una petjada important. Molt important. El Tino va néixer al barri de la Vall d'Hebron de Barcelona, d'una família humil. Com vas anar a parar al grup de Parchís? Com va ser el càsting? Com va ser tot això, aquells principis? Va ser de casualitat, Helena, perquè la meva família no té cap relació amb el món artístic i jo em vaig presentar en un concurs que feia de fi de curs al col·legi i el meu profe, el senyor Joan, el profe de Ciències, tocava la guitarra amb ma germana gran i li va dir a ma germana, ensenya-li al teu germà un parell de cançons que toqui a la festa de fi de curs. I això va ser. Ma germana em va ensenyar una que li agradava amb ella, que era el Cantares del poema de Machado de Serrat, i jo li vaig dir, jo vull el hit del verano, que era el Te amo de l'Umberto Tozzi. Hombre! Em vaig aprendre allò. Home! I tot just... Era el hit, i tant, que era el hit. Un company meu de classe, el seu pare, era músic, bateria de discos Belter. I ell va anar a la festa de fi de curs a veure el seu fill, tota la platea eren familiars i pares, però em va veure i com que estaven muntant el grup va dir als meus pares, hòstia... Quan et va veure amb el Te amo, allò va ser... I el Cantares, exacte. I el Cantares. Passeu per les oficines de Belter a veure què... A veure què passa. I quan vas passar per allà et van agafar, et van fitxar? No, quan vaig anar, vaig tocar les dues cançons que em sabia, perquè no em sabia res, i el director artístic, quan va acabar l'actuació, li diu a la secretària, què t'ha semblat? I diu, home, canta bé, llàstima que sigui tan lleig aquest. Això va dir l'Àngel Sánchez Molina, sí, me'n recordo perfectament. Li vaig dir a la meva mare, tan feo soy, no? Home, però escolta una cosa, però et van fitxar. Però llavors estaven buscant, per tant, s'estava buscant un grup de nens d'aquella generació, perquè tu i jo som de la mateixa generació del baby boom. Molt bona la nostra. I a partir d'aquí es crea un grup de nens que venien de llocs diferents i que, per tant, vosaltres no us coneixíeu de res entre vosaltres. No érem amics. Com va ser lligar la maionesa d'aquell grup? Doncs la companyia. La companyia és la que es va encarregar de, primer, buscar els elements amb els anuncis de televisió, de premsa, d'agències, de models, molts macos. Jo, quan vaig arribar a les audicions, vaig dir, hòstia, aquí no sé si tindré massa... Però mira, al final... Quan te n'adones que allò està tenint un èxit que traspassarà fronteres com va acabar sent? Doncs passats els anys. Al començament era un joc acollonant i molt divertit i molt màgic, i després, amb el temps, sí que prens consciència una mica que el que estàs fent influeix a més gent, a la teva família, al teu entorn, vull dir... Però passat el temps... Jo vaig començar amb 12 anys, Helena. Era un marrec. Sí, eres un marrec i a més éreu l'enveja de molts nens. Tots els nens volíem anar a les actuacions de Parchís, cantàvem les vostres cançons. Segur que la nostra audiència té molts records de les vostres gires, de les vostres actuacions, i això és justament el que us estem preguntant avui, que ens ho envieu a través del WhatsApp del programa. Quins records guardeu de Parchís? No sé si us en recordeu, per exemple, de la fitxa groga. La fitxa groga, que era la Yolanda, la filla del Rudi Ventura. Efectivament. La guapa. La guapa, la guapíssima. Escolta, i continueu tenint relació entre vosaltres? Com heu evolucionat amb els anys? Bueno, evidentment... Cadascú ha fet la seva vida. Sí, però el compartir moments tan importants amb una edat tan incipient fa que es creï un vincle d'alguna manera
I encara que la Iolanda es va quedar a viure a Mèxic, i ja parlàvem a l'últim viatge, al desembre, que porta més anys visquent a Mèxic del que ha viscut aquí a Barcelona, sempre que ve a veure els pares i tal, aprofitem per veure'ns en plan rotllo mili, la festa de la mili, ens retrobem a contar batallites i ens portem bé, sí. De tota manera, clar, un aconsegueix un èxit quan té 12 anys, un èxit com aquest, i després això s'acaba, els nens es fan grans, les vides professionals es van encaminant cap a altres bandes. Els membres del Parxís, creus que en general la vida us ha somrigut a nivell professional o després d'aquell èxit hi ha hagut dificultats? Sobretot a nivell personal. Jo crec que tots estem relativament bé. Sí, cadascú tindrà els seus rotllos, però som gent normal, o sigui, no ens hem quedat pel camí. I ja et dic, aprofitem per veure'ns cada cop que volem. Jo acabo d'aterrar de Mèxic, on m'he anat amb la fitxa blava, amb el Frank, perquè ens han fet uns homenatges i ens han fet cantar amb uns col·legues d'allà músics de Mèxic, o sigui, que bé, que portem un bon rotllo. M'encanta que diguis amb la fitxa blava. Us continueu dient la fitxa groga, la fitxa... El Frank, és el Frank. És el Frank. El pèl roig. Sí. Això sempre ha quedat una mica gravat a la vostra memòria, cadascuna de les fitxes. Sí, els colors eren identificatius i continuen sent encara. De fet, el llibre, Conversaciones Continuas, la fitxa roja de Parxís. Els veu triar vosaltres, els colors? No, ja no. I com va anar l'assignació dels colors? Se li hauria de preguntar als directius de la Belter, sí, no? Es deia, per cert, que tu cobraves més que els altres. És cert o no és cert, això? El que és cert és que, no venint del rotllo artístic, els meus pares es van trobar que els directius de l'Alberta van dir que com que el seu fill és el més gran i el que canta més, li donarem... Però no vam demanar nosaltres, ens ho van assignar. I clar, els meus pares van dir, pues gràcies. Escolta, si de nosaltres, els que no us coneixíem de res, ja ens veu generar aquell fenomen, què era l'escola? Allà a l'escola on tu anaves. I a quina escola anaves, tu? Menéndez Pidal. A Menéndez Pidal. Al carrer Sinaí. Sí, quan tu anaves i entraves a l'escola, tu que eres la fitxa roja, què generava allò a la classe, al col·le, vaja? Bueno, doncs, evidentment, era... Clar, fins ara havia sigut un nen normal i de sobte era el nen que sortia per la tele, l'aplauso i tal, era una mica un aconteixement, no? Durant molts anys, clar, Parxís s'acaba, els nens es fan grans, vosaltres teniu les vostres carreres professionals, però queda l'obra, queden les cançons, aquelles cançons que es continuen cantant, que es continuen entonant. Per tu, quan estàs en un centre comercial, en un lloc, i perquè hi ha un aniversari, un restaurant, sona la cançó del Cumpleaños Feliz, se't deu remoure tot i dius, jo formo part de la història. Alguna cosa haurem fet bé, sí, perquè aquí, que és als anys i anys, encara el Cumpleaños la segueix demanant la gent, perquè s'ha quedat a l'imaginari col·lectiu, no? Aquella experiència tan brutal que veu viure sent tan joves, sent tan adolescents, us va fer madurar o us va fer més nens? I la infància va durar més anys? No, en el meu cas, jo parlo per mi, a mi em va fer madurar abans. Jo vaig viure situacions que segurament no eren les més apropiades per a un nen de 12, 13, 14 anys, no? Però, si t'ho estic explicant bé, amb normalitat, doncs tampoc no m'ha anat tan malament, no? Malgrat això, en un moment donat vas patir, ho expliques també en el llibre, un accident molt greu que et va fer perdre el braç. Què va passar, Tino? Doncs res, o sigui, les vies no eren les d'ara i llavors no hi havia les rotondes que ara sí que estan, era un cruce i tot això ho relata el senyor amb el que jo vaig col·lisionar frontalment, que portava un tio al davant que anava invadint l'arcén i tal i qual. I en un moment donat va sortir i en comptes de fer l'estop, que era el que havia d'haver fet, va tirar recte. I jo me'l vaig trobar... De cara. I per esquivar-lo vaig xocar amb el que venia darrere d'ell, que era una furgoneta que es va trencar el genoll, però tampoc no li va passar res. En canvi, jo em vaig, el típic, el susto, el braç, el capó entra com si fos una guillotina i se'm va portar el braç, però bueno, se m'havia portat al coll i no estem parlant. Però estàs viu, estàs bé i no sé si t'ha condicionat a nivell laboral aquest accident. Què ha suposat? Bueno, doncs t'has de reinventar una mica. Les coses que feies abans, cordar-te les bambes pel dematí, doncs ara trio una mica més i el que tingui pressa que vagi tirant, que ja arribaré.
bueno, és una mica... Tot s'ha d'acondicionar, però ara una companya teva al maquillatge em volia ajudar per posar-me la jaqueta i dic, tranquil·la, no et preocupis. Ja tinc una tècnica. Sí, ja... Tinc una tècnica. Ja fa temps, sí. El Tino Fernández, que avui ens acompanya, que ens presenta la fitxa roja de Parchís, la teva trajectòria. Quan mires enrere, penses que bé, no? Quina història d'èxit. En quin moment de la teva vida et quedes? El que nosaltres pensem que podria ser, que és aquest moment del Parchís, aquest moment d'èxit i de popularitat, seria en el moment de la teva vida que et quedaries? Em quedo amb tot. Que bé. Em quedo amb tot. Que bé, Tino, no? Jo sí, estic molt content de la meva vida. Quina felicitat així més... Aquesta part va ser molt impressionant, molt important, molta transcendència. Clar, molt popular, però igual, per això t'ho preguntava, és a dir, que és la més vistosa, però potser no té per què ser la que un a nivell personal pugui considerar, doncs és el millor del moment que vaig sigut més feliç a la meva vida. Després, Helena, vaig estar treballant en una comercial d'on vaig començar de zero, picant portes i venent de tot, i en allà vaig estar 10 anys. Vaig conèixer la que és la meva dona. Vam arribar a ser accionistes de la companyia, o sigui que, bueno, vam continuar la vida per un altre derrotero. I ara, més enllà d'escriure la teva vida, a què et dediques? Doncs ara, bàsicament, a cuidar els pares, Helena, que tinc el meu pare amb 94 i la meva mare amb 89, molt grans. Que bé, però estan amb tu. I puc dedicar-los-hi i dedicar-me el temps d'estar amb ells. Això és un privilegi. No saps quan. I que bé valorar-ho, també, cada dia. Tino, moltes gràcies. Gràcies, un plaer gran. Per mi he estat com una autèntica fan conversant amb tu i entrevistant-te. Moltes gràcies. Molts èxits amb aquest llibre, La fitxa roja de Parchís.